Per mi, el guardó és el reconeixement a tants anys i tanta dedicació a tot l'esforç vital que hem posat en aquesta fita. Per mi, és una gran il·lusió i és un impuls per tirar endavant amb la tradició familiar. I rebre un reconeixement extern ha estat com una punxada, una injecció de vitamina, i treballaré de valent. Ens hagin otorgat aquest premi. Per nosaltres és una satisfacció perquè és un reconeixement a una feina ben feta. El fet de rebre aquest premi, per mi i per nosaltres, representa molt, sobretot en aquests moments, moments que tots estem a punt de defallir per els augments de costos. Per nosaltres ara mateix ha sigut una gran empenta. Una gran empenta a seguir lluitant i a seguir amb el somriure que portem sempre i amb més ganes que mai.